celebrar la clausura de l'any jubilar i el quart centenari de l'aparició de la Santa Creu de Cartagena. Ho hem volgut celebrar perquè és una fita molt important per tots els fills de Can Hallars que vivim aquí a Terrassa, que, segons diu el senyor bisbe, són més que els que hi ha allà. No és veritat del tot, però quasi, quasi. Hem vist avui, ha presidit l'ofici el bisbe de Terrassa. Amb aquest tancament de l'any jubilar són 400 anys després de l'aparició de la Santa Creu. Són 400 anys d'un somni repetitiu de 3 nits del sacristà d'aquella època, i el 1611, el 19 d'abril, doncs van fer cas d'aquest senyor i van trencar un tros de la paret del baptisteri i va aparèixer la Santa Creu. Ahir també teníem aquí, en aquest mateix entorn de la Seu de Gara, de les esglésies de Sant Pere, actuacions de l'Esbar d'en Saire i d'actuacions de jazz. Com ha anat tot? Molt bé, molt bé. La veritat és que estem molt contents perquè nosaltres amb l'Esbar sempre, i amb el Centre Social Catòlic, doncs hem tingut una magnífica relació, i a part doncs volíem fer el tema del jazz perquè és una cosa molt arrelada aquí a Terrassa, però a Can Hallars, sorprenentment, també hi ha una cultura musical molt, molt ferma. Quines activitats més tindrem durant tot l'any? A veure, l'any jubilar ja el clausurem, però dintre de 15 dies, el primer diumenge d'octubre, sempre, sempre, cada any, fem el Dia de los Sinófos. És un dia de convivència familiar, és pels socis, però volem que vinguin totes les famílies, amics, coneguts, i sobretot és una cosa molt familiar, com deia abans, per la qüestió de que vinguin la gent jove. Fem activitats per ells, sobretot en tema de pallassos, en tema de convivència i actuacions musicals, doncs cada any fem una de diferents.